sempre he tingut un vincle amb el Centre de Lectura, que ja ve històric, d'un amic seu, de Montblanc, que alhora també era directiu del Centre de Lectura als anys 30, Andreu Llavalló, Antoni en aquest cas, i els vincles s'han anat materialitzant en fer cartells, per exemple, d'aniversari de l'Escola de Dansa, o l'element actualment més significatiu, que és la litografia que comporta el Premi Vidal Lletge per la Pau. Trobem il·lustrats de gran tamany, reproduccions de més de 3 metres d'alçada, diferents cartells per Amnistia Internacional, per Ayuda a la Acción o per la Federació Catalana de Voluntariat Social. Això, cartells que l'artista va idear per tal de donar veu a les seves campanyes.